Benvinguts al nostre canal. Avui parlarem del magraner. Origen i ubicació. El magraner és un arbre procedent de l'Iran i de l'Índia on creix silvestrat. Els fenicis el van estendre pel Mediterrani. Més tard, els colons espanyols, al segle XVI, el van introduir a les Amèriques. El magraner és freqüent a Catalunya i al País Valencià, on se'n fan plantacions per la producció del seu fruit, les magranes. A casa nostra el podem trobar esporàdicament, en horts i jardins, així com de forma silvestrada. Característiques. Un arbre o un arbust que pot arribar fins als 5 metres d'altura, amb una capçada irregular de fulles oposades, lluents i caduques amb espines. Les flors apareixen al maig a l'agost i són solitàries aïllades de 3 a 4 centímetres, vermelles, grogues i vistoses. Els pètals constitueixen la corol·la vermella que més tard donarà lloc a la magrana. El fruit, de 7 a 12 centímetres de diàmetre, de forma arrodonida, disposa d'una gruixuda coberta i moltes llavors. Maduren de setembre a novembre, amb el contrast entre la sequera i amb les fortes pluges de la tardor s'esquerden i diferents fongs les malmeten. A casa nostra se solen collir el 4 d'octubre, doncs, com diu la dita, per Sant Francesc la magrana dolça és. Una bona solució a l'hora de desgranar-la per cruspir-se-la és partir-la per la meitat i colpejar-la amb la típica mà de morter o bé amb una cullera. Caldrà anar amb compte amb el suc de l'escorça de les membranes internes perquè deixen les mans negres i si no es renten ràpidament poden tacar els draps i els davantals. Parlem de la fusta. Aquest arbre, o més aviat arbust d'avui, no podem parlar del seu aprofitament com a fusta, però sí que quan la menges el seu fruit és curiós que aleshores sí que surt la famosa frase «Ui, aquesta magrana d'avui té molta fusta!» i no saps ben bé què fer amb ella, però continues fent-la miques per gaudir del seu gust i sentir com peta a cada granet quan la mossegues amb les dents. Bé, alguna curiositat, sobretot respecte a la quantitat de grans que té una magrana. En el segle XVI, el frare Miquel Agustí, autor del llibre Els secrets de l'agricultura, casa rústica i pastoril, diu: «Cal collir una magrana del magraner, comptar els seus grans i tants grans com tingui aquella unitat, tindran totes les altres magranes d'aquell magraner». Què us sembla? Interessant, no? Es cultiva des de fa més de 4.000 anys, ja que era apreciat a l'antiga Mesopotàmia i a l'antic Egipte. La forma de la magrana recorda una corona i per això, en moltes cultures, simbolitza poder, fertilitat i abundància. Conclusió. Podem dir que és un dels arbres més singulars i sobretot vistosos, tant quan estan florits com quan estan amb el seu fruit. Té un poder d'atracció que un no es pot resistir-se a seguir el creixement de la magrana. Bé, sobretot, cuidem els arbres de la mateixa manera que ells ens cuiden a nosaltres. Salut! Recordeu, el proper arbre parlarem de la magnòlia. A reveure!